qüestió coneixia i no és com a dura. Bé, doncs continuem. He de dir que estic aquí emocionada. Estic amb dos grans de la literatura. Gran de pes. I en primer lloc, doncs, donar-vos l'enhorabona, però als dos, ja us ho vaig dir per correu, a un per ser l'objecte, l'escriptor objecte de l'article, i a l'altre per ser el productor de l'article. Enhorabona als dos. No sé si presentar-vos, jo crec que com que diu, com diu Salvador, se va quedar allà ahir. I que t'ho vien de res. Quedaré malament amb el president. Ja no sé per la mà, però bé. Ens presentarem perquè les coses s'han de fer ben fetes. Us faré una presentació molt breu. Josep Antoni Fluixà, ja sabeu que és mestre, poeta, escriptor i especialista en literatura infantil i juvenil, i ha sigut assessor del Cefide d'Alcira des de 2002 fins al 2021, director de la Fundació Bromera pel Foment de la Lectura, i entre les seues obres destaquen Nàufrag senzilla i Matèria corporal, de poesia, i ara sé que encara en té més, i Peter Pan i la desaparició del foc, Sis ninots en busca de la falla, El lloc vençut i altres contes mig inventats en narrativa infantil i el poemari L'ofici del mar en poesia. També és autor de llibres de text, d'articles i de molts altres llibres que no podria citar i ser breu perquè intervinguin ells. Pel que fa a Enric Lluch, és llicenciat en Història i ha treballat també com a docent, encara que actualment ja es dedica, té la sort de dedicar, bueno, no sé si la sort, això ho podeu contestar després, de dedicar-se exclusivament a la literatura. També ha publicat més d'un centenar de llibres de literatura infantil i juvenil, alguns d'ells transcrit també al sistema Braille i traduïts a totes les llengües de l'Estat, també al francès, a l'anglès, al portuguès, a l'alemany, al xinès, al grec, al polonès, al japonès i al turc. És membre del Consell Assessor de la Fundació Bromera per al Foment de la Lectura i ha format part també del Consell València de Cultura. I també ha rebut diversos, nombrosíssims, premis de literatura infantil i juvenil i també de literatura per a adults. Jo crec que és una presentació breu, però els coneixem i penso que vaig a donar-los pas a la conversa. Ho plantejaria com jo faré preguntes, però obrim un poc la conversa a tot el públic. En primer lloc, la primera pregunta és què ha suposat el Premi Aurora Díaz Platja a nivell personal i professional per a l'un i per a l'altre? Com a mi, jo ja havia començat a dir, diré les coses que me falta. A mi m'ha fet molta il·lusió que el nom del Premi, vale? A banda de que era una bibliotecària i una de les pioneres de la literatura infantil i juvenil catalana i a nivell espanyol també, no? O sigui, i això és el primer, i ho fas especialment perquè un dels altres premis honorífics que tinc és el de Bibliotecari d'Honor per l'Associació de Bibliotecaris Valencians. Això vol dir que alguna cosa bé he fet, no? I per tant, me feia especialment il·lusió això. L'altra banda, ha tingut molta repercussió perquè hi ha la premsa i molta gent s'entera que escrius, perquè tu estàs escrivint tota la vida, però la teva veïna no sap que eres escriptor i vas al forn i te diuen enhorabona, no? I això m'ha passat a mi ara, anar a diversos llocs. I després, no volia oblidar-me de dir-ho, que te donen un premi d'aquest tipus, el reconeixement d'una tasca de crític literària, de divulgador literari que porta de 9 anys, però que me la donen per un article sobre l'obra d'Enric Lluch, en el qual no neix una amistat d'anys, sincera, però que no em fa tapar els ulls a l'hora de valorar la seva obra. Quan me posa en plan crític ja no el tinc com a amic. I aleshores, per a mi és molt, molt important que aquest article, que vaig escriure amb moltíssima il·lusió, la gent valore la seva activitat.
Se nota també al principi la manera de descriure. Ara després veureu per què jo dic la ingenuïtat del sàvio en la introducció de l'article, on dic, hi ha escriptors que volen, o personatges que volen aparentar que saben molt, fan moltes cites, parlen d'una manera molt rimbombant, etc. Estimament, permeteu-me de dir així, és el més senzill que n'hi ha, va amagant-se de les frases sociològics. I, sin embargo, quan escriu, escriu històries senzilles, històries de la vida quotidiana, però són les històries que ens conten coses, les que ens fan ser, ens transmeten saber. A vegades un no diu que va transmetre saber, però què vas a transmetre si tu no saps res? I aquest home transmet. Perquè sap. Perquè aquest no ho sap. No sap que sap. Això no ho diu, pot pensar. A veure, en el meu cas, jo soc un subjecte passiu. Per tant, quan jo estic així, de certa manera, no? En bon sentit de la paraula. A veure, jo sempre dic que Josep Antoni sap més de mi que jo mateix. A veure, i jo escric, i ja està. El que passa és que, home, si diguera, no, tu no tens cap idea a l'hora d'escriure, home, sí. El que passa és que jo no sé destripar allò com en Josep Antoni ho fa o com els especialistes ho fan. A més d'això, que Josep Antoni jo crec que té molta raó, perquè jo quan he dit que sí, que és veritat, això jo ho hauria pogut pensar, però no ha arribat. I també he de dir una altra cosa, perquè de vegades m'han fet alguna crítica i a veure, jo m'he quedat, per exemple, una persona, no va ser el nom, va dir en una ocasió que els meus escrits es remuntaven als Fabrió del segle XII. I jo dic, hosti, que això què serà? I vas a buscar-ho, perquè no sabia ni què era jo. I clar, jo no tenia cap relació amb el Fabrió francès o les dolces i coses d'aquelles. Per tant, el que vull dir jo és que jo no tenia tot el que escriu a mi sobre mi, és veritat, però jo ho descobreix després. I com deia el Josep Antoni, i recordo una vegada el que em deia el meu iaio Batiste, xiquet, tu del que entengues parla poc i del que no entengues no obrigues la boca. Per tant, ja passa la bola i la tenia. Estic patint per l'aigua. Deixem-la així. I ara, no sé si que ets... D'acord, aleshores, per a que es puga sentir. Bé, ho he dit abans, estem, jo crec que amb dos dels escriptors més importants de la literatura infantil en català. Tot i que tant l'un com l'altre heu fet incursions en la literatura per adults. En Josep Antoni, vaig a llevar això dels inicis, en poesia, i Enric en els últims anys en narrativa. La meva pregunta és, per què opta, ja que havíeu fet aquestes incursions, ja que també treballeu amb literatura per adults, per què opta sobretot per la literatura infantil i en quina mesura, els dos sou docents, la vostra professió, la de mestres, ha influït en aquesta tria per la literatura infantil? En el meu cas de Xamba, i jo feia coses estranyíssimes, continuo a fer-les. Per exemple, vaig intentar aprendre a desxifrar geoglífics egipcis, que ja diràs tu, això per una persona d'un poble que diu que no el meu. Després deixia també textos i braços. Per cert, ara podien donar informació al senyor conseller que està dient que el valencià deriva del verb. Si està gravat, que ho senta. I dic que Òrtiga, el candador de Pasqua, és tirant i pagaró. I us tira-se'l i passi els tirs a l'etapia. I algú us pots tindre i tirar-se'l per tornar. Se diga, ben, se diga, el nostre fem de i duri nena. València pura, eh? Jo veia coses estranyíssimes. I un dia vaig fer un text que es podia catalogar de literatura infantil i la meva dona, que la tingués al meu costat, que té més un altre al Coyano. Allò va posar en un paquet amb setxells i coses de
d'aquelles, perquè en aquella època no existia això dels mai ni coses d'aquelles, i on va enviar m'ha dit com que ho envia cada cosa. I al cap de dos mesos em van contestar dient-me que jo anava a publicar-ho. Ah, el meu nom me'l van dir d'aquella manera, el meu nom pronunciat la castellana, cara. Però bueno, jo vaig intentar a veure què era jo, no? I a partir d'ahir em van cridar a Barcelona, de Barcelona em van cridar a València i vaig començar per una cosa que jo vaig descobrir que m'entusiasmava, que m'agradava, possiblement perquè jo tenia el coneixement complit, com ja no ho vaig, no? No tens el coneixement complit. Però m'encanta. A veure, i ben pronti em van posar l'etiqueta d'autor de literatura infantil, i jo la porto amb molt d'orgull. Reconec que jo jugué en una divisió que es diu Regional Preferent, del món de literatura d'adult, no? Això que tu comentes després, o vas comentar, la reina de la literatura és la literatura d'adults i vosaltres sou una mena d'aficionats, etc. Per tant, jo diria que jo vaig entrar a la literatura infantil i juvenil, de xamba, perquè jo feia altres coses. La vaig descobrir, i vaig perseverar amb allò. I estic encantadíssim, allò que... molt a gust. Més a gust que un porter és un passat. En el meu cas és una miqueta diferent. Jo, quan era jovent, sí que volia ser escriptor, de poeta. I vaig embrutar moltes llibretes amb poesia, etc. Però en aquella època, que vaig començar molt jove, era l'època dels anys 70, quan hi havia una polèmica entre la poesia a partir de l'antologia poètica d'Amadeu Fabregat sobre la poesia realista, costumista, entesa sempre com a antiquada, i la poesia nova, que havia de ser formalista, etc. etc. No? I aleshores, algunes persones, si escrivim aquest tipus de literatura, no tindrem lectors, cosa que tenien raó. No? Però jo era modern i me tenia que posar al costat dels moderns. No? Els altres dient que no feia falta, que la literatura havia d'estar per damunt, etc. etc. I jo, aprofitant un premi que se va fer a l'Alcúdia, d'aquells que es feien als ajuntaments, vaig presentar un assaig que no va guanyar i malauradament no el trobo per casa, en el qual comentava que era una falsa polèmica, que s'havia de veure la literatura que cada autor vulgui escriure, tant sigui més realista o més fantàstica, formalista. El problema és educar a l'educació literària, i per tant el que s'havia de fer era educar en les escoles a poc, l'ensenyament, a que tinguessin una formació literària. I d'ahir ja me va vindre, al poc de temps, acabava d'estudiar Magisteri, comença a ser mestre, i comença a aplicar això, a fer textos per als infants. En això sóc una miqueta diferent a molts altres autors que han sigut bons i que començaren escrivint literatura per adults perquè eren mestre, com van fer, probablement com la mateixa Carme Miquel, i després s'esdevenen escriptors. La Carme Miquel amb obres d'adult, novel·les molt, molt dignes, que hauria de recuperar alguna, com la Mel i la Fel, que està per ahí perduda. No? Però jo, en principi, sóc un mestre que abans podia ser escriptor i sóc mestre. I me passo a escriure literatura infantil i juvenil i la qüestió és que m'agrada. I no deixa mai d'escriure poesia. He intentat fer novel·la, però com ha tingut una vessant de la meva vida d'activista, no he tingut el temps o la paciència per fer un text llarg i m'he conformat amb textos, novel·les infantils que venen a tindre al voltant de 80-100 pàgines. No? I per ahir entra la literatura. Després m'apassiona com a professor, entra també com a assessor del CEFI del CIRA, me preocupa el tema de la formació del professorat, el tema de l'any que potser també caldria parlar de la formació inicial del professorat i la formació posterior, crec que no està del tot encertada en línies generals, i després a poc per aquesta voluntat de divulgar, doncs una mena me faig crítica o escric articles, que més que crítica jo dic que és divulgació.
l'article d'Enric Lluc sí que li faig un aspecte crític, perquè ell, quan vaig fer l'article, tenia més de 140 obres, eh? I després de fer l'article ja en té 10 més. Publicades, eh? I això, però sempre he pensat també en escriure. De fet, quan escric els articles és diferent d'assaig, és un tema que m'agrada. He fet teatre infantil, però també tinc en el cap obres de teatre i d'adult. Esperem que la jubilació i la salut aguanten i puc anar escrivint més i guanyant algun premi dels que donen diners. I tenim que pagar. Això ja seria pa morir-se. És que m'encanta jugar al pòquer i perder, i ganar, de resta. Bé, de la literatura d'Enric Lluc, Josep Antoni Fluixà, en el seu article que acabem de premiar, destaca, cite, la mirada ingenua de la infància con humor y crítica, pero también con poeticidad y ternura, el reflejo imaginario de la realidad, la fusión de los contrarios, la pasión por la historia, el extravagante mundo adulto y la aventura iniciática de los jóvenes. Prácticamente todas sus obras posteriores podrán ser adscritas a un grupo u otro con las lógicas intersecciones. Y también remarca la ausencia de violencia en les seues obres. Quins ingredients penseu que havia de tindre? Ja Dari ens ha fet un poquet una introducció de quin és el producte, m'he quedat amb aquella paraula, producte, quin és el producte que es ve. Però vosaltres, com a escriptors, quins ingredients ha de tindre una bona obra de literatura infantil i juvenil? Jo més crec, enllà del producte. Crec que s'ha de fer el que fa Enric, li passa el micro, que és escriure el que a ell li agrada. Exacte, jo ho he dit, amén. Jo escriure que em dóna ni la gana, el que m'agradís, el que considera que pot ser important, el que veig pel carrer i m'interessa, la persona que veig i aquesta persona té una història. No em plantegen les coses, no? Conta la història i ja està. No li busques ni si es vendrà o no es vendrà. M'imaginé que algunes es vendran i altres no, però això ja no depèn de mi. La meva feina consistència en posar paraules una al costat de l'altra, quan s'acaba la història, posar fi i ja està. A partir d'ahir seran altres persones que veuran si allò és interessant o no, ho publicaran o no, ho vendran o no, però això ja és feina meva. Per tant, jo, com a persona que escric, o que intenta escriure de la millor manera possible, el que compta és allò que em dóna a mi la gana, allò que m'agradeix, allò que m'interessa, i si pot ser d'història, millor. I si pot ser de persones que tenen posicions distintes, com diu Josep Antoni, molt encertadament, allò de la funció dels contraris, jo penso que no hi ha cap persona en el món que pugui estar tan sumament enllistada amb una altra i no pugui fer alguna cosa conjunta. Per tant, això és la funció dels contraris. Jo soc un pacifista sense voler-ho. I per tant, aquest pacifisme m'impedeix matar ni ferir cap personatge en les meves històries. Em sap greu, em sap mal a mi, em fa mal a mi. Si jo li pegui a algú, em faria mal a mi. Per tant, jo reconec que això és un defecte de naixement, no? Ma mare va fer aixina i la culpa no és meua. O sigui, jo no li poso cap interès per això. Però possiblement sigui perquè genèticament soc així. Jo què sé, és que de vegades no em va bé, vostè, per què? Josep, tu veus per la resta, eh? Intentaré no fer-la... Bueno, a nivell personal faré la... el compararé amb quan escric poesia. Vos puc assegurar que quan escric poesia, si algú ha llegit els meus llibres de poesia, pocs, veurà com són poemes que comencen i que acaben. Poemes que tenen un fil, i poemes, encara que tinguin referències que un lector no habitual a la poesia no s'entenen, són poemes que són fàcilment desxifrables per un lector normal. Pots ser plorat sang per fer un poema que no s'entenga gens, i no ho puc fer, i no ho guanyi. No, no, i té més raó constant, eh?
Perquè hi ha diversos poemes que no porten manual. No, no, no. No hi ha manual al final. Mireu, jo estime molt i m'encanta com recita Joan Navarro, ¿vale? Però he estat en molts premis de poesia, molts, i en tots apareixen 7 o 8 imitadors. És a dir, una poesia que són sintagmes nominals, sense verb. El coltell que no sé quantos, la flor que tal. Clar, això recitat i fet ell en companyia del pintor que fa, té un sentit. Però els altres no s'entenen. Hi ha hagut obres molt bones que jo he valorat per a Cuba. Una recorda que és el millor llibre de poesia que he llegit jo en tota la vida, Estrellas de Jurat. No guanyà perquè n'hi havia un altre que apostava més, era més innovadora. I ara l'ha publicat l'autor. Focs i Nifos, de Josep Porcar. És un dels millors poetes valencians que n'hi ha. Com pot ser que no guanyà físic? Com pot ser? Clar, era un poema que cada poema no el vas llegir de pressa. Quan estàs de jurat fas això, però cada té una densitat lèxica, temàtica, conceptual, extraordinària. Ara se l'ha publicat o autopublicat, no ho sé. Però, publicat. És una editorial correcta, no? M'encanta. Vale? Ho he dit que jo penso que primer un autor ha de ser autèntic i fer-ho. Que això no es venga o deixi de vendre, jo què sé. Això, Vicent Natxer, un altre poeta amagat, tenia un poema extraordinari que diu: i vostè per què no es dedica a fer llibres de narrativa juvenil? Es venen millor. I ell contesta: i vostè que és editor, per què no se dedica a vendre pollastres rostits? Se venen més. Uno té que fer la literatura que faça. ¿Vale? Què passa? Que ell té un caràcter, jo tinc un caràcter, Maria Jesús Volta en té un altre, Mercè Viana en té un altre, no? Cada un té que escriure això i no escriure el llibre que ve a la moda, m'entens? Perquè ara toca parlar de xiquets malalts de càncer, doncs ara tots a escriure llibres. Si a tu t'agrada el tema, escriu-ho, ¿vale? I per a mi n'hi ha una regla bàsica, que és que estigui ben escrit, és a dir, que jo agarro un llibre i que disfruti llegint paràgraf a paràgraf. Després la història m'agrada, té que estar ben construïda, això, la narrativa ha d'estar, ha de tindre una trama, no? Allò de l'inici, un desenllaç, o ha de tindre mots temporal, però ha d'estar ben construïda per a xiquets i xiquetes. Que si ho fan, està bé. Jo distingiria també, així, si me permets, que per a mi això és la bona literatura infantil. No és la que més se ven, perquè per exemple, si dona molt, i Jerónimo Stilton i tot això, són llibres que molt plans. Jo em vaig llegir perquè m'agrada saber, però jo no vull que escriure això, això preferís que escriure un assaig perquè no llegi a ningú. No? Clar, el que passa és que els editors els posen en un embolcall, a color, tapes si no dures de cartonet, que són els que pareix que sí que ens escriuen l'atenció, no? I en les llibreries, i en les biblioteques, i en el Facebook de les llibreries i les biblioteques, només que recomanen això. ¿Vale? L'altre dia una de m'importa, que estic parlant de llibreries, diríem, entre cometes, nacionalistes, o llibreries conscienciades amb el valencià, i jo vaig fer una pregunta, diu: i llibres en valencià no n'hi ha? Me contesten: clar que hi ha, però no es poses. En les fotografies no em posa ningú. A més, si n'hi ha llibres en valencià, per què no em poses? Per tant, jo distingiria entre el que seria la literatura infantil i juvenil de qualitat, que la fem molt bona nosaltres, els catalans, i també en col·leccions castellanes, i el que és el llibre best-seller, que no està mal, que llisquen a soles, però un professor docent té l'obligació de no posar aquest tipus de literatura si vol fer una tertúlia literària, entre altres coses, perquè què tenim que debatre d'una narració lineal de Jerónimo Stilton? Res. I està bé que la llisquen, a sa casa o vulguin, però tu com a docent has de posar una línia, una obra amb un nivell de qualitat tant literària, infantil i juvenil, com d'adulta, d'una qualitat, el que fan els clubs de lectura.
que jo ahir vaig estar en un grup de lectura el dilluns, i me diu una dona, jo a soles no haver pogut llegir, però entre tots comentant, sí, el docent té que estar, i no portar-se per el llibre que ara llegeixen això, doncs comprar aquestes coses. I jo ahir sí que diria als que estan així, que jo ho sé, que fan bona literatura infantil, ho feu, no feu la literatura per vendre's en si, que se venga molt, no? És que hi ha tantes coses de les que has dit. perquè clar, és que el peix que es menja la cua, si només parlem dels best-sellers o dels autors estrangers, la majoria, sí que es voldran els seus llibres. A més, es posen purpurina en la porta, poseu-me a mi, en Peter Pan i la desaparició del foc, poseu-me i algo que toques i pareix un petard que no falla. Jo volia apuntar una cosa que m'ha vingut al cap, parlant de literatura estrangera i això. Tots coneixeu Aristòtil, tots el coneixeu. Jo veia que els autors estrangers, tots tenien quatre estrangetes. Hosti, que bons són. I vas preguntar, jo s'ho pregunto, eh? I em van contestar, no? És que resulta que a Aristòtil només que posem autors estrangers, que són molt bons, aleshores la percepció que tenim és que els estrangers tots són bons perquè són els que tenen les quatre estrangetes. No les podem tenir a la moto. Llavors, tant en tant, que teniu ahir algú estranger, que tingui una estrangeta, no, així seleccionem únicament els estrangers bons, perquè la percepció és errònia. Dóna la sensació que els estrangers són els bons, i des d'ací som, que estem xafats de la vacuna, quan diuen el meu poble, no? Sabeu què vol dir, xafats de la vacuna? No ho sabeu, eh? Quan així eren els porquets, sempre hi havia un porquet que xafava sa mare, i es quedava així, no? Això diu, xafats de la vacuna. Donava la sensació que els problemes ja estaran tots xafats de la vacuna. Senyor, xafats de la vacuna no estem tots. Algun, sí, però tots un. Per tant, jo, a les persones que tenen poder i decisió i coses d'aquelles, els diria, però que insistiu a Aristòtil i que tant en tant també hi se'n caurà algun estranger xafat de la vacuna. Això vol dir, és que se m'havia oblidat. No, parlant de la bona qualitat, reconduïs una mica quins ingredients hauria de tindre una bona obra de literatura infantil i juvenil. Deduïs que... Per a mi, que ser literària. Correcte, i que han de ser escrits com ens dona la gana i perquè ens dona la gana i no perquè són llibres que venen a la moda. Tu fas un sonet i tens unes normes. He fet un sonet de 50 versos, no? No he fet un sonet, no? La literatura infantil té les seves normes, igual que la literatura juvenil també. Parèntesi. En lloc de en Francesc Gisbert, que has posat juvenil entre cometes, jo vaig fer un article sobre ell precisament que s'intitulava Juvenil o negre, perquè havia publicat una novel·la negra en una publicació juvenil de Talarca. Parlava bé de la novel·la, però jo em faig la pregunta, moltes vegades les obres juvenils que es publiquen en les col·leccions juvenils són realment juvenils o són obres d'adult que per qüestions de venda se venen més ahir? Per dir-ho d'una altra manera, jo quan vas veure la plaça del Diamant en una col·lecció juvenil de columna vas dir, hòstic, ja, això no és literatura juvenil, entens? I sabeu que ara Simó s'acabava molt amb mi perquè ella deia que no existia la literatura juvenil. Jo sí, però n'hi ha un sector, sobretot els alumnes ja de batxillerat i de segon de batxillerat, que ja no és literatura juvenil, poden llegir el que sigui. Però ara, jo estic de jurat en un premi de narrativa juvenil i me ve una història, jo què sé, de la precarietat d'una parella que treballa en Menorca de cambrers, que tenen 30 i escaig anys. I jo em pregunto, això és juvenil? On està el protagonista jove ahir, si n'hi ha? O és una novel·la d'adults? Això, aquest parèntesis, se l'hauríem de fer.
Clar, que moltes vegades quan el mestre o el professor recomana perquè un comercial li ha dit tal, tal, i no s'ha llegit l'obra, pues pot ser que els alumnes aborrisquen la lectura, no? A tot això ho ha obert per els ingredients, val? Per a mi, ja t'he dit, primer, benefit, segon, l'estructura d'una novel·la ha d'estar clara, vull dir, que sigui entenedora, assumible, però tu n'hi ha a una novel·la infantil no li pots fer una frase, per exemple, les potències de l'ànima de Josep Franco, cada dos o tres pàgines és un paràgraf i una frase, no? Ahí se perd uno, tens que fer frases més curtes, és a dir, has d'utilitzar un llenguatge assequible sense fer-lo tonto. Tens que utilitzar també el vocabulari perquè quan llegim aprenem. I si t'apareix un puput, has de posar puput, que no sabeu el que és puput, que busquen. Però el teu protagonista és un puput, val? I després estem parlant de narrativa, però ara estic mirant a Teresa Rosetta, que és un teatre, n'hi ha que també fer teatre i poesia. En la poesia infantil, a mi personalment, s'abusa massa de la poesia de bestiari, d'animalets, de tal. Sé que és fàcil, però hem de fer una poesia que parli de tot, de la mort, si és possible, o de la guerra. Jo, esta setmana he publicat una ressenya d'un llibre de Pep Guardiola, publicat en el llibre, que es diu Una caravana màgica, no? I parla de les conseqüències de la guerra, sense haver guerra en si, perquè els protagonistes fugen de la guerra. Per tant, la guerra no la veu, però les conseqüències de la guerra sí. I ella m'ha contestat, dic, Josep, haurem de parlar d'aquestes coses? Dic, clar que sí. Entonces, per què no animar? Quan dic que ell té una vessant humorística, ja la veieu, està molt clar, però de tant en tant ha fet alguns llibres tendres, d'un càncer de mama a la protagonista, els personatges d'ell havien de tractar-los perquè té un milliet que és extraordinari, no? Els xiquets que són discapacitats però ells els traten en un carinyo especial, no? I això ell per què ho fa? Perquè l'Ix i aquest personatge aixina, no perquè ara toqui escriure per a la guerra, però jo sóc el primer que el llibre de Fàtima és un llibre dur, no? Però per exemple, per el que tenia el llibre de Fàtima, se l'han llegit, perdó, el somriure de Fàtima se l'han llegit en algunes escoles i n'hi ha xiquetes que han plorat. I me diuen, i quan t'he anat a visitar, me diuen, això és de veres? I clar, el professor diu que li encanta perquè dona molt de debat. I és més, l'any passat, este curs no l'any passat, una xiqueta ara, que havia acabat d'entrar, s'empoderà a partir d'això, perquè va començar a contar coses de la seva religió, dels seus costums, cosa que em va cridar l'atenció perquè jo no sabia si l'havia encertat del tot, els aspectes estos, perquè potser que saber en cada lloc. L'inspiració del llibre vingué perquè tenia una alumna que només es reia i no parlava, però li diuen Maroa. Però clar, quan jo ambiente el llibre en Síria, Maroa és un nom del nord del Marroc, no és d'allí, tens que investigar també aquestes coses. Per tant, per exemple, investiga llibres d'història. Però una cosa que me crida l'atenció és que aquests llibres d'Egipte que van a la guerra, no mor ningú. Tiene una fletxa i no sé què, ja se'n van. Això és fantàstic. La violència. Però guanya un imperi. El pobre faraó aquell que pareix que no valga per res, guanya un imperi i no ha matat a ningú. I mos ho creguem. És que damunt de veritat. O no? Això, quin ingredient és? És impossible, és la gràcia de l'autor també, per dir-ho d'alguna manera, no? No, és una pregunta molt difícil. Molt bé. Anem per la quarta? Perquè ja hem vist que els lectors infantils són lectors i juvenils, són lectors xicotets, però no són tots. Els podem parlar de tot, per tant. Podem tindre una literatura normal. Però jo tinc la sensació
el Trip ja ho ha introduït un poquet al començament, que d'alguna manera la literatura infantil i juvenil sovint està considerada com una mena de pseudoliteratura, de paraliteratura. De fet, recordo uns premis en què lliuraven uns guardons en totes les categories, començant des dels més xicotets als més majors, i en arribar primer la literatura infantil i juvenil, en lliurar els guardons, però en arribar el premi de literatura per a adults, aquest premi va ser introduït amb la frase, cite, ara sí, arribem a la reina de la nit. I dius, com? La reina de la nit i els altres que som, els bufons de la cort? No, el dos de copes. Quina consideració creieu que té la societat actual de la LIC? O això és simplement una reticència? A veure, a mi, salvant les distàncies i amb tot el respecte, no la bufa i no me la constipa. Vull dir que m'és igual, personalment no m'importa massa. Reconec que és així. Perquè no ho sé, m'imagina que serà per un paral·lelisme amb el llenguatge del futbol. Hi ha equips de primera divisió, hi ha equips de segona, hi ha de regional preferent, hi ha de no sé quines categories. Com així ens etiqueten a tots ràpidament, tu també ho veus comentar, sobretot les etiquetes. Bueno, però les etiquetes volen dir que, bueno, doncs la literatura infantil, els que escriuen això, doncs seran infantils. Per tant, juguem en la lliga infantil. A mi personalment m'és igual, jo que jo, això no m'afecta massa. És una alfabada. De fet, jo vaig a veure, a començar una cosa que igual se la creu o no. A mi em costa. En temps real, no. Però en temps relatiu, és a dir, pàgina a pàgina, a mi em costa tres vegades més fer una pàgina de literatura infantil que una pàgina de literatura d'adults. Em costa molt més. Per què? Perquè he tingut en compte moltes coses. Per exemple, abans us comentava allò de les estructures sintàctiques, del vocabulari, i afegiria els referents. Tu no pots parlar amb un nano, jo què sé, de l'atemptat de Carreró Blanco si abans no l'introduïssis en altra cosa. Per tant, quan parles de teatre infantil, infantil, eh? Perquè jo, realment, entre la literatura juvenil i la d'adults, no trobem massa diferències. Personalment, jo estic equivocat. Si de cas, alguns temes, i si de cas, les pàgines, la quantitat de pàgines, personalment, no? Però a mi em costa molt la literatura infantil, i quan més en menys, més em costa. A mi em diu un editor, fes un llibre que tingui 11 frases, a mi em contenia, 11 frases, i què conteneu? Pa, pa, pum, pa, i s'ha acabat ja. És molt difícil. Per tant, les persones que han fet literatura d'adults i després han intentat fer alguna incursió en literatura infantil en aquelles condicions, jo crec que m'hi ha un poc de perspectiva. I si no, que a mi m'és igual, jo vaig a comentar que no m'ha cosa, personalment no m'afecta, i a alguns companys i companyes de la LIC, doncs jo crec que tampoc els afecta. No? I de fet estan capacitats, i ho han demostrat un mitjà de vegades, de fer literatura infantil, juvenil i d'adult. I ja el dic i repetís, allò de la literatura, per a més ni menys, aquella de les frases, aquelles de condensar en 11 línies tota la història, damunt que s'entenga i damunt que sigui bona i damunt que complica les condicions d'estructures sintàctiques, vocabulari i referents, això és com fer com un xiranga, però marxar cap amunt i llibres, és molt complicat. Per tant, a veure, les opinions, les valoracions, les anem a tindre sempre, jo, que això estem condenats, que vols que ho diria, però és una condena de taula. Jo porto aquesta situació infantil amb un dolor i per tant no m'afecta. Aquesta pregunta donaria per molt, no? Vaig intentar ser molt, resumir molt, no? Jo l'últim llibre que he publicat recopilant tots els articles que he fet sobre literatura infantil i juvenil l'he titulat La sindroceta invisible, ¿vale? Perquè normalment no apareix en cap lloc,
però és molt important perquè els editors guanyen diners i gràcies a això es publica poesia i, això, i teatre, no?, per a adults. Això és un aspecte que convé tindre. Segona cosa que volia dir, jo no sóc pessimista, ara estem molt més millor que fa 40 anys. Entens? La literatura infantil i juvenil comença a tindre, diríem, atenció. Pocs o molts, gent n'hi ha en les universitats que li presta atenció. Val? Per tant, no estem en un mal moment. I damunt crec que jo, els autors que més he treballat són els autors valencians, crec que tenen un nivell d'excel·lència bastant notable i exportable. No? Els catalans que he llegit, jo fins a una generació de catalans i mallorquins els seguia tot, el Cataluñell, el Janet Manil, que m'encantava, tot quan veus el mar, crec que és un dels llibres infantils més bonics que hi ha. Els més joves he de confessar que ja no ho seguís tant, perquè hi ha tanta cosa que llegir, no? que és impossible estar al dia, però que la qualitat sí que és bona, val, això queda ahí. Què és el que caldria fer? Pues un poquet, amb actes com el d'avui, donar-li una presència i una qualitat que també tenen altres gèneres. No? El gènere que més prestigi té literari, perquè que no guanyi un duro, és la poesia. Perquè un autor publica dos llibres de poesia i ja està, diríem, consagrat. Val? Això me feia a mi gràcia quan Josep Iborra feia narrativa o la literatura catalana dels anys 70. Havien publicat dos llibres, i sin embargo, Rodolf Cirera havia publicat ja 10 o 12 obres de teatre i encara no apareixia ni com a consideració. Val? Entonces, bueno, estem parlant de la literatura infantil i juvenil, que parlarem de teatre també, però no sóc tema, també caldria. Entonces, crec que hi ha que donar-li un prestigi. I aquest prestigi hauria d'anar també no per llistes de vendes, i sobretot llistes de vendes de llibres que no són, són de Kel Follen, Los Pilares de la Tierra i tot això, sinó que hi haguera una crítica literària més generalitzada i també una crítica acadèmica en les universitats. ¿Vale? Quants projectes de fi de màster tenen autors, per exemple, valencians així, o autors catalans a Catalunya, o autors llens a les Illes? Jo crec que n'hi ha molt poquets. I si un autor de literatura infantil i juvenil algú li ha fet una tesi, t'assegure que en Facebook ho posa. I l'únic que conec jo és Joan Pla, que li han fet una tesi. No s'han fet tesis d'aquest tipus. ¿Vale? Això caldria treballar. A l'Acadèmia Valenciana de la Llengua ja li vas fer una proposta. No? Des de Mocosiga també n'hi hauria que estimular a que les universitats, determinats treballs de literatura infantil i juvenil sobre un autor determinat, pogueren presentar-se a premis. I després estan les tesis doctorals. Després, per exemple, parlem tots de literatura infantil i juvenil, i Dani, si vols, me contest, m'ho dius, i a les universitats se parla en general del concepte de literatura juvenil, gèneres de la literatura juvenil, tal, tal. Però la qüestió és que uns alumnes ixen d'infantil a la Universitat de València, arriben a l'escola i no saben la Rata Marieta de tant d'en qui és. Això com pot ser? Hauríem de saber-ho. És a dir, hem parlat de coses teòriques, però d'autors d'ací apenas se'n parla. I aleshores no n'hi ha, diríem, un cànon, que sí que hi ha diferències tampoc massa bollants en la literatura valenciana d'adults, perquè d'alguna manera els llibres de batxillerat ja citen autors, i qui més qui menys posa Josep Franco, posa, per exemple, de Lozano, de Germania, posen en llibres, després, no? I d'alguna manera van quedant-hi els llibres, no? Gràcies per la propina, etc, etc, etc. Però algú ha sentit algú, potser un cànon. Jo voldria saber quines obres són les millors d'autors catalans dels últims 30 o 40 anys. Algú que, o algun grup que s'encarregara
de saber-ho, però bé, no i se quota de jo com soc d'un editorial si té aquest o si té l'altre, no? O jo com soc molt amic d'aquest autor, jo en un article que apareixerà en Full, vaig a ser molt atrevit perquè me'n podeu dir molts, una de les coses que he dit, n'hi ha que atrevir-se, perquè moltes vegades, no, és que jo, per no quedar mal, tinc un llibre de Mercè Viana i Maria Jesús Volta no la cita, s'enfadarà amb mi. Bueno, pues, segure, quan vaig a la ràdio, jo cite sempre autors, i me'n dic, sí, vaig a un altre programa i en cite uns altres. Però per exemple, per a mi, llibres que caldria estar en este, cànon, El bon viatge pilant del Pare de la Luja, hauria d'estar. I jo el posaria per davant de l'altre llibre, del Sabres Rengots. Així he triat un per autor. Evidentment, hi ha autors que tenen més d'un. L'últim de res de Vicent Pasqual no és El guardià de la neu, és un llibre de fantasia. El misteri de l'aigua de Josep Franco és un llibre de, inspirat en tota la literatura de Tolkien que haurien de rellegir. Uns papers en una capsa és un llibre excel·lent de Carme Picard. I no posa els seus dos llibres, diríem, d'assaig de cartes a les filles que me semblen magistrals, no? El mar floro de Mercè Viana, El rei panxut s'envola de Enric Buch, o una obra, per exemple, de Maria Jesús Volta, que és la de, ara no me ve el títol, la de Valquers. Pell Roja. Això és una novel·la juvenil totalment diferent a la resta que s'han fet. No? Caldria que prestigiàrem aquestes obres que les parlàrem, que sabem que, com vos he dit, Janet Manila és un autor extraordinari de literatura infantil i de literatura d'adults, que això també és una cosa que passa, però ahir n'hi ha, i després la crítica. Jo, que he fet aquestes coses de divulgació, he de dir-vos que me trobo dos problemes. Per exemple, moltes editorials que no m'informen, o toquen per telèfon per preguntar quines novetats tenen i no me les diuen. Gent que m'envien tots els llibres, però hi ha gent que no me n'envia cap, vale? I jo ho poso en l'article que fas de la panoràmica de l'any de la revista Clip, els cite a tots, perquè la meva condició és sisa. És més, me compro llibres per fer la columneta de Levante d'editorials que no m'ho envien. I si demà no sé qui ets a mi, perquè Bromera envia llibres, jo vaig preguntar a què envieu els llibres? T'enviaren 20 o 30 llibres meus. I vas veure el nom de qui enviava i dic, la vida he vist aquesta persona fent una ressenya. Perquè tireu els diners autors que no faran la ressenya. I si no, a Manuel Alonso li pesquen el pregant perquè li, Manuel Alonso escriu en tots els jocs. Envieu-li les editorials a aquestes persones. És que n'hi ha tants temes que per sort n'hi ha gent que ho fan molt bé, no? Però ha d'aparèixer la literatura infantil i juvenil. En el postdata de Levante no hi ha manera que n'hi hagi una ressenya en València de literatura infantil i juvenil. I està en la columna de la Fundació Bromera perquè la faig jo, no enteneu, però... Per tant, ens quedem fent una crida a la crítica perquè ens ajuda a fer visible o configurar aquest canal. Faig una última pregunta amb una resposta breu. No sabia si fer-la o no aquesta pregunta, però mirant l'edat, perdoneu-me, dels que ens hem aplegat ací al primer seminari de literatura infantil i juvenil, m'agradaria saber, jo no el vaig llegir, confesso que els he llegit de major, perquè la diferència d'edat és gran i jo als anys 90, quan ells van començar a publicar, jo ja estava a la universitat, per tant, m'han interessat més com a professora i com a mare que no com a lectora petita perquè no ho era. Però faig una ullada a les edats i faig la mitjana i m'agradaria saber si penseu que heu tingut bons deixebles. I on estan els deixebles? Jo no. Jo crec que no i no fa falta. Jo crec que tampoc i seria, no sé, jo crec que cadascú ha d'acabar el seu camí. Deixar-les en el sentit de, si alguna persona ha vingut a preguntar, escolta, tu com ho fas?
jo sí que li ho he explicat, però sense, ara, sense esperar que siga del seu meu, sinó únicament una persona més jove que li interessa la literatura i ja està. Jo sàpiga, jo no tinc deixebles, tinc dos fills, una dona, una gossa i mitja, però això no crec que sigui deixebles, no? Igual sí, que una persona, bueno, pues, aquesta persona escriu així, a veure, pot ser que siga el que jo feia, a veure. I jo em copiava les poesies, me les copiava tal qual, i al final el canviava. I els meus companys d'escola diuen, hosti, que m'escrius, tio? Clar, jo no dic que m'ho havia copiat. No sé si alguna persona haurà copiat el meu estil. I això seria bo, no? Perquè després ella haurà il·lustrat, que haurà fet a mi. Però que jo sàpiga, jo crec que no en tinc. Has fet l'estratge, jo crec que sí. Jo crec, però no sé tampoc, eh? I si te l'ho? No. Ni jo tampoc. Pot ser, perquè mare, que si de vegades per temàtica et sona, dius, hosti, que això? Però és això. A veure, com jo, per exemple, també se me veu, no sé, quan veig que fas alguna cosa que d'alguna manera em recorda un profe que jo tenia o em recorda les lectures que jo he fet d'una persona que no puc... Bueno, no puc dir qui era perquè era un indocumentat com a persona, però jo me llegia amb total devoció, no diria qui era, però li diuen que vino José de la Trulo. A veure, jo estava bo espertela. M'encantava com escrivia, com a persona era un... A veure, estava subnormal. Estava loco, estava com jo, però com escriptor, tio, genial. I possiblement, a veure, s'ha influït en mi i també els meus mestres. Jo he tingut moltíssima sort amb els meus mestres, no? Que no és que m'hagin ensenyat massa coses, perquè a l'època que vaig estudiar, que era quan els pollars es tenien calç i això, poca cosa, però sí que em van donar estima, me van ensenyar a estimar, i això molt important. Quan jo tenia 16 o 17 anys, jo llegia a Lorca, i llegia Antonio Machado. I això vist en perspectiva, això com és possible? Clar, és que el mestre que jo tenia era un senyor que venia de Sòvia, que era un estudiat, que damunt estava castigat, que damunt... No, pues, segurament, allò que ell em deia, nene, tu podes progressar. I això m'ha influït. Però que jo sàpia, directament no ho sé, no seria capaç d'assegurar. No sé si hi ha una persona que ara, imitar-me no seria la paraula correcta, que li ha agradat allò que fas i dir, bueno, vaig intentar, però per algú, no ho sé. Però se va tenir molt lluny, eh? Un moment, més que parlar de mi, sí que voldria que quedara clar que en 40 anys ha hagut una evolució generacional, una evolució temàtica, una diversitat de gèneres molt favorable i una evolució també editorial també favorable. Generacional se nota molt, i ho ha dit en aquest article que tu has marcat, crec que els primers que van començar a escriure van tindre que aprendre el valencià fora de l'escola, i encara que molts de vosaltres escriviu molt bé, la gent més jove i jovenet estan molt més, diríem, preparats en aquest sentit, perquè han rebut ensenyament del valencià i ensenyament en valencià. ¿Vale? I això ho nota perquè són gent que ha llegit literatura infantil i juvenil. Nosaltres no llegirem, llegirem literatura de cos i inventarem un poc conforme ens venia la literatura infantil i juvenil. I això es veu sobretot en la narrativa juvenil. Jo afegiria els temes que tu has dit, sobretot la gent més jove, es nota la distopia, la fantasia, és un tema que utilitzen molt. Així està Joan Carles Ventura, que té un llibre extraordinari, Cròniques distòpiques, que parla d'això, però Mariló Álvarez, Primera Onada, tot això, es nota que també té una influència del cinema, del guardià dels anells, i del Hobbit, i de tot això. Entonces,
I després, per exemple, n'hi ha gent com el C. Climent, que, o Muriel Villanueva, que parlen també molt des del punt de vista del feminisme. I això és una evolució molt bona. En la narrativa infantil crec que ell, per exemple, ha fet una evolució, Pasqual Palapont ha fet una evolució i tots han fet una evolució. Coses positives? S'han ampliat la temàtica, etc. etc. Negatives? Pues, a lo millor els llibres de Pasqual Palapont inicial i Gamberros o el dels Fesols de Carles Cano, ara pareix que ens deixen tot políticament correcte i hi ha inclús alguna censura d'aquest tipus. Això ja no m'agrada tant. I per lo de la diversitat de gèneres, teatre i tot això està molt bé. I per acabar, el tema de joves, jo el plantejaria. L'altre dia una editora em va comentar, és que la gent jove ja no escriu en valencià. Com que no escriu en valencià? No. Per què? Perquè els comercials volen xiques jovenetes i que escriguin obres com Marigó, per exemple, no? Però, a veure, Marigó no és l'única. Esther Climent, amb 28 anys, ha guanyat el Premi de Poesia del Magnànim i abans ha escrit un llibre de narrativa. És de veres que n'hi ha relleu. Jo soc que n'hi ha relleu. El que passa és que no podem trobar gent com troben a lo millor en castellà. Hi ha una que li diuen Maribel Sales, que en 18 anys va publicar una obra en castellà que ha petat, no? Però què és jove? A mi una persona amb 30 anys és jove. Ventura. Ell és jove. Bueno, ja està. Però jo crec que sí que hi ha relleu. I en això me quede. Però tampoc n'hi ha que buscar la joventut només per la joventut, n'hi ha que buscar i potenciar, que jo ho faig, doncs en l'article este i tot, a Esther, a Raquel Richard, crec que li diuen, a tots ells. Però, home, Mònica, Raquel Richard és l'altre. Però, a veure, Maria Jesús Volta, i vaig a citar el teu nom. És un joveneta. És joveneta. Amb el braç, un braç lligat, les cames lligades i amb un ull tapat, és capaç d'escriure millor que més de 4 joves que vull dir. I no estic en contra dels joves, perquè jo, des del recurse, els que són bons, són bons. Però ho dic perquè els comercials, el tema que parlaves de l'altre dia, els comercials, tu saps que em van dir un comercial? Diu, un altre llibre de Josep Volta, no sé com no li estan fent un punyal. És que volen més joves... De Maria Jesús volen fer, perdó. És que volen jovenet... Home, jo crec que... No hem de ser així. Positivament tenim molts autors bons i autores i estem en un moment d'esplendor. Trobo a faltar Sebastià, trobo a faltar que crec que hi ha una desconeixença i seria un altre tema entre els autors valencians i els catalans. A millor no es coneixem a ells, no tiri la culpa. Si així diguem quants autors de literatura infantil i juvenil catalans llegim habitualment, ens quedaríem a lo millor que no en llegim cap, no sé. Però, tu sí. A lo millor m'equivoque, però jo crec que hi ha una desconeixença que l'haurem de superar, però bueno, el camí se fa fent coses. Així que no és bona fer... Però també hi ha un problema. Hi ha autors valencians, com Maria Jesús, com Francesc Gisbert, que guanyaren el Forns i Torres i hagueren de replegar les seues obres perquè no fan res. Ho proposem. Això és una altra qüestió, és qüestió del registre lingüístic, és qüestió de la variant lingüística, és qüestió de veure si és el barceloní que ha d'imperar, si és el... Bueno, ja, però aquest tema no ho podem tocar perquè això és molt difícil. Això és, a veure, i jo he arribat a fer dobles versions, no d'un llibre, que bastant, dobles versions, la valenciana i la oriental, que no fa bona. Que diuen, que me l'expliquen, bueno, doncs és així, funciona així. Per què? Això de l'estàndard que seria universal i que aprofitaria per a tots i coses d'aquelles, això és, a veure, fa possible que no hi hagi un estat, no? Però bueno,
perquè el contat Josep estigui bé, com és cert, és a dir, entre un llibre escrit en oriental i un llibre escrit en occidental o el que siga, mentre no sigui ni per, però vull dir jo, tampoc és tanta la dificultat, tampoc és tanta la dificultat. Per tant, les interconnexions estarien bé. Per què no existeixen? Jo crec que en part perquè els interessos comercials són molt forts, no? És a dir, cadascú té el seu terreny acotat, estem en territori i aquí no entren els índios, no? Vale, no entenc els índics. Ho entenc, a veure, perquè és així. Però, a veure, a nivell institucional sí que podia intentar-se. Així es feia abans les trobades d'autors en llengua catalana. Jo n'he fet a menys tres. I això, per la raó que siga, no va tornar a fer-se. L'última trobada... a veure, perdona, perdona, jo estic un poc desorientat de la vida normal, però bueno, jo dic, jo vaig assistir fins a la tercera trobada que va fer a València, que per cert, va vindre únicament un autor de Catalunya, que s'ha guardat, i crec que era amic meu. L'anterior la van fer a Castelló, esperant que com estava més prop de la frontera, que vingueren dos. L'única cosa que va triomfar una mica eren unes trobades que feia Pere Martí a Vilafranca cada any, i allà era al revés. Anàvem un o dos valencians. Per què? No sé. Això com se podria superar? Per això estan les persones pendents. Doncs aprofitem per a convidar-te a la trobada, o per a recordar-te la trobada que tindrà lloc al novembre a Tortosa. A Tortosa. Això és tracte de Comanxe ja, Hem volgut, amb aquesta trobada, que serà els dies 24, 25 i 26 de novembre, tots els socis i no socis, i estan convidats, hem buscat descomptes, hotels, posant facilitats per transport, hi ha un programa fantàstic per descobrir la literatura de l'Ebre i de Tortosa, i l'objectiu d'aquesta trobada és dos, fer festa, fer associació, i posar-la igual de difícil a tothom pel transport. No, de veritat, ser conscients que per anar al centre geogràfic dels Països Catalans tots ho tenim complicat, però és un esforç que per totes bandes hauríem de fer. I jo coincides amb el que deia en Josep Antoni abans, que no hi ha prou vasos comunicants entre diversos territoris dins autonòmics. I per això nosaltres valorem molt positivament la iniciativa que va néixer l'any passat, el programa Lletres Compartides, que és el que ha fet l'AEL durant 45 anys, però ha fet per institucions públiques, que són la Institució de les Lletres Catalanes, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, a gust o no tan a gust de tothom, vull dir, això cadascú té la seva visió de cada institució, la Fundació Mallorca Literària, l'Institut Menorquí d'Estudis, i des d'enguany en formen part l'AEL i la Casa de la Generalitat de Catalunya a Perpinyà. I és un programa que s'hauria d'escalar, hauria d'augmentar molt més, però que per nosaltres és molt important perquè per primera vegada en la història les institucions públiques dels Països Catalans col·laboren obertament, públicament, no tenen por de fer-se fotos per donar a conèixer els autors d'un territori a l'altre i que hi hagi una certa circulació. I de fet m'ha fet molta il·lusió que en Dari a l'inici posés Francesc Gisbert com un dels autors els paradigmàtics, no?, o de referència, perquè Francesc Gisbert és l'autor que l'AEL va proposar, perquè l'AEL s'encarrega d'Eivissa i Formentera, i juntament amb Joan Garí són els dos autors del País Valencià que enguany i l'any que ve aniran a les Pitiuses. Per tant, aquest moviment s'està fent, per fi s'està fent institucionalment, veurem quan dura, perquè la cosa és intercomplicada, però enguany encara se fa, però s'està treballant en aquest sentit. I l'AEL, ja us dic, és el nostre ADN i sempre ho hem fet, però celebracions com el seminari d'avui aquí i el que farem l'any que ve, que no pensar quin serà, i el que farem l'altre i l'altre, la celebració del Premi Jaume Fuster a tots els territoris de parla catalana, tot això són intents a fer que ens coneguem millor, que sigui, t'agraeix molt també que ho hagis dit, que ens trobem, és a dir, que ens vegem habitualment. I això hauria de ser més natural i molt bastant.
passa a la següent. Sí, sí.